l'origen de la Lliga, de l'actual Lliga de Cardona. L'actual Lliga de Cardona és un projecte molt maco que arrenca segona meitat de la dècada del 2000, entre el 2005 i el 2010, que és quan ocupem aquest edifici, i en aquest edifici localitzem uns grafitis, uns gravats, possiblement d'època medieval, possiblement no, segurament, on hi ha una figura que no només jo, sinó d'altres especialistes com Jan Grau i gent que va jutjar, van veure la possibilitat que fos la representació d'una antiga Lliga d'època medieval, que sabem que existien i que es feien ballar a les festes. A Barcelona hi era i en d'altres poblacions. I nosaltres sabíem que Cardona havia tingut Lliga perquè la documentació de Cardona del segle XVII l'esmenta diverses vegades, es troba referenciada i després desapareix. El segle XVIII és una figura que es perd. Doncs va ser el dia 7 de setembre de l'any 2013. Els balladors els escollim als Aliguers. Durant tot l'estiu fem assajos i quan queda una setmana per Festa Major hi ha un dia que ens reunim i per votacions s'escollen les persones que ballen a la Festa Major. 38 quilos. El que costa més és la inèrcia, o sigui, no és tant el pes, sinó quan l'àliga està en moviment i sobretot gira, el poder-la parar per continuar el ball. Doncs va ser una barreja d'emocions, la primera alegria, perquè és l'escollida per poder ballar el primer any que existia l'àliga, molta responsabilitat pel que suposava i la veritat un orgull perquè puc dir que he sigut la primera dona que ha ballat l'àliga de Cardona. L'àliga balla dissabte de Festa Major, dilluns de Festa Major, dimarts de Festa Major i el 18 de setembre. Doncs el dissabte de Festa Major balla a la plaça Mercat esperant a la Mare de Déu. El dilluns de Festa Major balla dintre de l'església, després de l'ofici. Dimarts de Festa Major torna a ballar a la plaça Mercat perquè acomiada la Mare de Déu, que se'n va en processó. I el 18 de setembre balla a la Fira de Dalt